I no deixem el mercat de fitxatges perquè el Vida Travel Brand Mallorca-Palma ha incorporat avui l'escorta Pablo Bertone. L'argentí, que ja va jugar a l'equip de Somboix, ara fa 4 temporades, arriba procedent del Tortona de la segona divisió italiana. Allà ha fet més de 15 punts i 3 rebots per partit. Bertone reforça així la línia exterior dels mallorquins.